Aquesta nit té lloc a Sauva el Salvart, una nit on tots els sauvatgins podran mostrar el seu art, sigui quin sigui, començant per als més petits. Bones! Tu ja t'has embrutat. A menys, què esteu pintant per allí? Jo què sé. Estem pintant de colors, tots els colors que hi ha per allà, i estem pintant tot el quadre de colorins. És un quadre abstracte, no? Sí. Sí. Molt bé, i de ben, pintau. Ja estava començat per aquí i nosaltres ho hem acabat. Ah, molt bé, encara vostè de Montbó, sí, però... Sí. No, no, jo he començat a pixar i després ells dos han vengut i me comencen a ajudar. Ah, molt bé. I després fareu més coses? Ballareu o fareu altres coses? Sí. Sí. Què fareu? Ballarem, pues, seurarem amb la música i nosaltres ballarem i després anirem a sopar i farem tot. Jugarem un poc per la iglesia. I menjareu tapes? Sí. També? Sí, a la millor. Sí, primer les provarem i si m'agraden en menjarem més. Sí. Andreu, tu has organitzat aquesta activitat, que és una de les moltes activitats artístiques que hi ha avui en Selva, no? Sí, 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 soy un artista que vive en Selva, sí, sí, sí. Mm. I hoy es la noche del arte, entonces... Sí, tengo una exposición abierta aquí y por el momento estoy guardando a los niños haciendo arte aquí, pero... ¿Y qué te parece el arte que están haciendo? Es fantástico, sí. Hay muchos tipos diferentes, abstracto, personajes, me gusta mucho. I avui vespre, a més de la Selvart, tot el temps té a durar les actuacions també a la ruta de tapes sauvatgines, on els restaurants i bars de Sauva oferiran el bo i millor de tot el que tenen, com per exemple aquí en Esparx. Amem, què heu preparat? Bueno, avui nosaltres hem preparat una hamburguesa un poc especial amb una ceba calamaritzada i un pot de mostassa amb mel. Uf! Mm? I després tenim una traliata de ternera amb un pot de rucla i formatge mones. I el salpicón de marisco per algo fresquet. Quantes tapes arribareu a fer avui vespre, tu penses? Bueno, nosaltres hem fet un càlcul, jo crec que damunt unes 1.500 tapes. 1.500 tapes? Crec que sí que aconseguirem enguany arribar en aquest número. Idò, si me permets, jo en trec una. Clar que sí, per favor. Ah, idò, molt d'anys. Molt d'anys. Bona. Molt d'anys. Això d'un caneló d'ànec amb una salsa de cep. També tenim una coqueta de carabassí amb formatge de cabra i un pesto de tomàtiques seques. També he fet un gazpacho de cireres, amb un pot de boca abans de ser tetjat. Quantes tapes feis, quantes servir avui? Nosaltres n'hem fet 1.000 més o manco, no sé quantes en servirem. I tothom que a Sauva fa art de qualcuna manera o l'altra, avui obre les seves portes per mostrar tot el que fa, com per exemple avui estem aquí, que veiem tot això de patchwork, no? De patchwork, això és el taller que se fa aquí a Sauva, són unes dones que fan el patchwork, venen a cosir un dia a la setmana, i el resultat és aquest, que jo troc que queda molt guapo. Anem un poc a tallar exactament un patchwork. Són trossets de tela que se van afelliguent i vas formant una... Per exemple, això és una colxa. I tot cosit a mà completament. Tot cosit a mà, a mà, a mà, i després aguatat. Poder ser, i després aguatat. I és guapo davant i darrere. Cuina, música, ball, pintura... Un vespre per gaudir de Sauva amb els cinc sentits.